El passat 11 de juliol, a la plaça de l'Hotel de Sant Pol de Mar, es va celebrar Sant Cristòfol. La diada va començar a les 7 de la tarda amb la benedicció dels vehicles dels veïns que ho desitjaven. Per fer-ho, van envoltar la plaça i van col·locar un clavell amb el sant dins els cotxes. Posteriorment, el mossèn del poble va beneir tots els vehicles. Els veïns de Sant Pol qualifiquen la tradició com una bona activitat per passar temps al poble. És molt bonica, és una festa molt del poble, participa molta gent, és molt divertit. A part de que beneixen els cotxes, és molt divertit també de veure que la gent participa i tothom va content i alegre pensant en que Sant Cristòfol puede fer companyia bé a los conductors. Sí, sí. Després de fer una petita cercavila de camí a la platja, els presents van viure dels goig de Sant Cristòfol cantada pels habitants del poble en la mateixa plaça. Més tard, la Cobla Flama de Farners va acompanyar els vilatans que volguessin participar en la ballada de sardanes. Un any més, Sant Cristòfol s'ha celebrat a la població de Sant Pol de Mar.